Els santcugatencs tenim una cosa en comú. Molts de nosaltres hem passejat per les seves rodalies i segurament haurem entrat per a contemplar la seva bellesa arquitectònica. Com ja podeu suposar, estem parlant del nostre monestir, el monestir de Sant Cugat. Però per estimar-lo més encara i apreciar millor la seva fascinant arquitectura, cal conèixer una mica la seva història. Sant Cugat data de l'època dels romans. Aquell temps hi passava el camí que anava del riu Besòs al Llobregat. A més, era a prop d'una important via romana, la Via Augusta. Donat que ocupava un lloc estratègic, per tal de defensar-se, bastiren una construcció militar. El seu nom, Castrum Octavianum. Segons uns, provenia de l'emperador Cèsar August Octavi i, segons altres, venia donat per la distància que es trobava a aquest punt de Barsino. Aquesta última teoria és corroborada per una fita de pedra trobada al claustre del monestir. Restes de les muralles romanes es poden veure a la base del campanar i prop dels absis. Durant les persecucions, tant de la religió cristiana com dels seus seguidors, l'any 304 sota el mandat a Roma de l'emperador Dioclecià, el Castrum Octavianum es va convertir en lloc de martiri. Un dels cristians martiritzats en aquest indret va ser un nord-africà anomenat Cucufate, en català Cugat. L'any 313, el cristianisme esdevé religió oficial de l'imperi i els cristians d'aquelles contrades edificaren, en el mateix lloc on es trobava el Castrum Octavianum, una basílica en honor dels màrtirs, en especial de Cugat. En el transcurs dels segles, aquella primera edificació es va anar convertint en l'actual monestir. Aquest va ser construït en diferents etapes i expoliat en diferents ocasions. Monestir, no només ets pedra, sinó també reflexe d'història. Ja les pedres del teu subsòl, creuament de vàries vies, van ser el testimoni d'una època, plena de glòria, però també d'agonia. Vas veure vessar de sang, la sang d'aquells que van confessar la seva fe, que també era la teva. La mitja lluna musulmana que arribà a Sant Cugat assolà sang i foc totes les rodalies. De les runes i les cendres vas néixer de nou i amb més força, gràcies a l'impuls i l'amor d'un poble. També vas viure èpoques de tranquil·litat i prosperitat, on la vida monacal desenvolupada al teu voltant es preocupà per la cultura, l'estudi i la protecció de les arts. Vas viure la pesta negra, les Corts catalanes i la Guerra Civil, amb les seves inquietuds, angoixes i agonies. I tu, monestir, has continuat al mateix lloc, veient passar els esdeveniments i les generacions, essent el refugi de les persones que encara avui, quan et contemplen, et consideren com la representació del passat, el present i el futur d'un poble, el nostre Sant Cugat.